Hola a tots i a totes, benvinguts a una nova sessió de Som Cristians. Aquí el projecte que avui ens ocupa és els Testimonis de Saviesa. Els Testimonis de Saviesa són un projecte molt interessant, molt particular, no és gaire regular, vull dir que no té trobades setmanals o mensuals, però és un projecte que ens l'estimem molt a Som Cristians. Per què? Doncs perquè ens presenta experiències de vida i de fe des de la vivència, el que entenem com a saviesa pròpiament, o bé des del coneixement, persones que han pogut treballar diferents temes que han pogut ser ben interessants per al bé de l'Església o per al bé de les comunitats. Són testimonis tots ells personals, són camins de transcendents, són dreceres d'obertura, són experiències humanes, personals, familiars, parroquials. És avui el que tenim també entre nosaltres, una parella, un matrimoni encantador, Josep Montoya i Conxita Salvador. Avui ens parlaran com a testimoni d'un matrimoni de diaconat compartit, que podríem dir, responent a la pregunta quin diaconat necessita l'Església avui. Ells han fet una opció que ens explicaran des de fa bastants anys de diaconat ell, el Josep, és diaca al bisbat de la Seu d'Urgell. La Conxita és una gran agent de pastoral, una dona de parròquia, abans ens deia que és una paraula molt bonica perquè és fantàstic ser a la base de la jerarquia eclesial, oi? Que a vegades és des on es pot fer una gran feina. I ens parlaran de diaconat, de ministeri i de quina pastoral local o rural es pot fer, i ells han fet. Ells estan allotjats, viuen, resideixen al bisbat de Terrassa, però en canvi la seva missió la fan al bisbat de la Seu d'Urgell i ho viuen així com una missió. Perdona, Xavier. Digues. És bisbat d'Urgell, no bisbat de la Seu d'Urgell. Correcte. No, és que una vegada el senyor bisbe ja em va d'això i és bisbat d'Urgell. Bisbat d'Urgell, certament, certament. Sí, sempre confon aquests termes. Gràcies per l'aclariment. Doncs tenen la seva missió, i a més ho expressen molt bonicament com a missió rural, el bisbat d'Urgell. I avui ens en parlaran tots dos, potser primer un, després l'altre, i en tot cas al final tindrem un espai de col·loqui, de diàleg entre tots els presents, on ens hi tornarem a trobar tots. Us agraeixo moltíssim, Josep i Conxita, el vostre testimoni, que fa gran l'Església, sens dubte també la de casa nostra, i tots els que hi som aquí presents i els que ens podran escoltar més endavant a la gravació que emetrem, doncs estaran molt contents de poder escoltar el vostre testimoniatge de vida, de fe i de parròquia. Endavant, moltes gràcies a tots els presents i moltes gràcies a vosaltres per estar avui aquí. Endavant. Gràcies. Molt bé, per començar he posat aquí, hem posat una mica d'esquema perquè tingueu una idea de com anirà la xerrada, amb aquests 8 punts. Primer parlaré de vocació i família, el meu testimoni personal, després què és un diaca, perquè en sapiguem una mica més també, potser, una mica d'història també, com ha arribat el diaconat al ministeri als moments actuals, després la pastoral, després aquesta vivència més personal de la Conxita i jo, de pastoral a les muntanyes, com a diaca missioner, dificultats, contrarietats que també ens hem trobat i seguim trobant-nos actualment el fet de ser diaca treballant al món rural. I després una cosa que també tinc molt clara, que aquest 6è punt seria que jo soc diaca, no soc prevera, ni tinc pretensions de ser prevera. Ho comento després també. I evidentment en temps sinodals com estem ara, el diaca, com un servidor dins d'aquesta església sinodal i missionera. I el punt 8è, doncs, l'esposa, com ho viu, com ho sent, què en diu. I ara ja començava a comentar aquest tema, que a les dones dels diaques se'ls marca com a diaconeses. I en el seu cas ja té molt clar que és l'esposa del diaca, però no és ni diaca ni té pretensions de ser diaconesa. Cosa que ben lloat en tantes dones que tindrien aquesta vocació. Molt bé, doncs començo aquesta xerrada. Mira, començo amb aquest primer punt de vocació i família. Som a Guetària, prop de Sant Sebastián, vista fantàstica sobre el petit port mariner. Ens ho estem passant bé, tots plegats, la família. Celebrem 20 anys de casats. La mare i jo tenim una cosa per dir-vos, a veure què en penseu, els hi diem als nostres fills. No acostumem a plantejar les coses de manera tan ceremoniosa, però aquell dia ho vàrem trobar escaient. El pare s'ha plantejat començar a preparar-se per ser diaca permanent. Els meus 4 fills, aleshores adolescents, no sabien què estava passant. Potser descol·locat, posat descol·locat, somriures entre incrèduls i de no saber què passava. Però això sé, mossèn, seràs un capellà casat.
Doncs a mi em farà molt de respecte veure't amb l'alba posada, em deien els fills. Comentaris explosius com la persona que acaba de passar una forta experiència emocional. Això veig que ha encaixat bé, mare, li vaig dir a la Conxita. I la veritat és que sí. A hores d'ara crec que estan orgullosos dels seus pares i són hereus de la nostra fe, col·laborant cadascú a la seva mida en l'àmbit d'església que s'hi ha trobat bé. Aquest va ser el despertar del diaconat a casa, en la família. En un diari local de Sant Sebastià, aquells dies, vaig llegir precisament una reflexió sobre l'Evangeli que em va commoure, estant sensible com estava en aquell moment. Què haig de fer per posseir la vida eterna? Jesús només li parla a aquell jove dels manaments que demanen no fer mal a les persones. No matis, no robis, no cometis adulteri. Tot això ja ho compleixo des de petit. És un bon jueu, aquella persona. Va a la sinagoga els dissabtes. No fa mal a ningú. És una bona persona. Només una bona persona. És la postura més generalitzada entre els cristians del primer món. Complim els nostres deures religiosos per tranquil·litzar les nostres consciències, envoltats del benestar que ens creem, obligats a poder rebre de Déu pel nostre bon comportament. Aquests mateixos cristians estem cecs a la crida que ens fa Jesús en aquest evangeli. Diu que se'l mirà amb afecte. Vull imaginar-me la cara de Jesús amb un somriure, sense voler coaccionar la seva llibertat, però fent-li una invitació en ferm. On podria estar millor si no amb ell? On podria trobar el regne de Déu que buscava si no al seu costat? El seu plantejament ens sobrepassa els cristians del primer món i ens posa tristos perquè en el fons desemmascara la nostra mentida. Li deia el Senyor aquell dia a la pregària: què vols de mi? Què vols de nosaltres? No em conformo a ser un pare de família, un avi com tants, cuidant dels seus nets, anant d'excursió amb l'Inserso. No em veig només fent aquesta tasca que consoli el meu esperit i que compleixo amb la parròquia. Sentia l'angoixa de veure una església que va perdent sacerdots. Catequesis a la parròquia, acolliment de batejos, missa familiar, consell pastoral. Tot això està molt bé, però em sentia encara buit i conformar-me amb això em feia sentir covard. Realment vols alguna cosa més de mi, Senyor? Li deia. I dient-li això em sentia a la vegada tan inútil, però tanmateix encara em veien ganes de rectificar, de tornar a llevar-me l'endemà i tornar-ho a intentar, de servir-lo millor, de fer alguna cosa que el valgués la pena per ell. A estones no veia altra cosa que dificultats i pensava si no estava buscant un impossible. Potser no cal arribar tan lluny per servir el Senyor, que potser sí que amb el que estàvem fent ja n'hi havia prou, però el meu esperit es rebel·lava contra la passivitat d'aquest món i contra la comoditat i el benestar i contra no sé què més. I no, Senyor, vull sentir-te més a prop i vull servir-te de més a prop i donar-me fins on pugui. Però tot eren dificultats, els estudis que havia de fer, les necessitats econòmiques per tirar endavant la família. Potser la parella no acabés d'entendre. Em sentia un Simó Pere en els seus primers dies amb el Senyor, amb molta empenta, però res més. I per altra banda, on he d'anar? Només tu tens paraules de vida eterna. No puc abandonar, Senyor. I em sentia una mica Magdalena en aquell moment amb llàgrimes als ulls i volent eixugar-les als peus de Jesús. I l'Esperit Sant em cridà des del cor del diaconat. No sabia si això seria una realitat algun dia. De moment em vaig oferir a un bon amic bisbe. Ell em va guiar pel camí del discerniment i em va ensenyar sobretot a tenir paciència. I amb ell vaig arribar a veure la meva vocació ben clara. Permeteu-me que expliqui què és un diaca. Abans de seguir donant un testimoni personal, un diaca té diferents funcions que són pròpies del seu ministeri. Qui és un diaca? Doncs un diaca és un amic de Jesús, servidor seu i configurat a ell. Un home que dedica tota la seva vida al servei de les comunitats cristianes, anunciant i fent present l'obra de Crist, el seu amor i la seva total donació per a la vida de tots. És també un home que viu l'estimació a la comunitat en la pregària i que dedica tot el que ell és i té i pot per a servir tothom amb una caritat pastoral ardent. I què fa un diaca? Doncs el diaca rep l'ordenació de mans del bisbe i en comunió amb ell i amb els preveres del presbiterat de la diòcesi realitza un servei i té una missió. Primera, fer arribar l'Evangeli de Jesucrist a la vida de les persones, descobrint-los els signes de l'amor de Déu
i predicant també amb la vida i les paraules. Celebra els sacraments, fent reals els gestos d'amor i de salvació de Crist. I en concret, bateja, beneeix els matrimonis, col·labora ajudant a la celebració de l'Eucaristia, reparteix la vida de Crist feta pa celestial perquè transformi i ompli del seu amor les nostres pròpies vides, pobres vides. I també celebra les exèquies en la marxa d'un germà en Crist cap al cel. Anima també a la comunitat. Guia i aplega en la unitat i la comunió persones i vocacions diferents i també desvella el servei al seu entorn. Té una absoluta preferència pels pobres, els malalts i per la causa dels més necessitats. On i com actua, doncs, un diaca? Doncs el diaca concreta la seva missió pastoral en una parròquia o en un camp pastoral que el bisbe li assigna. Al costat del prevere també anima les comunitats, desvetlla l'esperança i ajuda a tots perquè anunciïn la nostra fe sense por, ben compromesos. Acompanyat per l'esposa, en el cas que sigui així, i els fills, ha de viure també l'exemplaritat de l'amor i per això el seu diaconat arrela en el seu baptisme, però sobretot en el seu matrimoni, portant-los a un desenvolupament nou, portant el seu testimoni enmig del món. Permeteu-me, doncs, abans d'entrar una mica més amb el meu testimoni personal, entrar una mica de la història del diaconat. Llegeixo sempre aquest fragment de Fets dels Apòstols, la institució dels 7. Per aquells dies, com que anava augmentant el nombre dels deixebles, els creients de llengua grega es van queixar dels de llengua hebrea perquè les seves viudes eren desateses en el servei diari d'ajuda als pobres. Llavors, els 12 van convocar l'assemblea de tots els deixebles i els digueren: no estaria bé que nosaltres deixéssim la predicació en la paraula de Déu i ens poséssim a servir a les taules. Per tant, germans, trieu entre vosaltres 7 homes de bona reputació, plens de l'Esperit Sant i de seny, i els encarregarem aquesta tasca. Nosaltres continuarem dedicats a la pregària i al servei de la paraula. La proposta va agradar a tota l'assemblea i elegiren Esteve, home ple de fe i de l'Esperit Sant, Felip, Procor, Nicanor, Timó, Pàrmenes i Nicolau, un antioquè convertit al judaïsme. Els van presentar als apòstols i aquests, després de pregar, els imposaren les mans. Així doncs, la institució del diaconat està lligada al servei i de forma especial al servei dels més necessitats. La relació del diaconat amb la pastoral social i caritativa es remunta, doncs, als orígens de l'Església, com queda reflectit en aquest fragment del Fet dels Apòstols. Les missions en el servei de la paraula, diguem també predicació, en la litúrgia, que seria el servei als sacraments, i sorgeix sense ser-ne funció pròpia. Així es mostra en el testimoni de la vida també de Sant Esteve i la seva predicació davant del Sanedrí. Ho trobem també als Fets dels Apòstols. També l'activitat del diaca Sant Felip, predicant lluny de les primeres comunitats de Jerusalem i batejant, ho demostren. Recordem també l'episodi de l'etíop a Samària, que ara no llegiré. Abans del segle II es consolida el servei dels diaques com un element essencial de la jerarquia local. Així doncs, entre el segle III i IV, els diaques estan al servei de les persones de forma preferent, encara que també de la litúrgia i eren tasques pròpies el proveir de les ofrenes i repartir la comunió. Donada la seva funció caritativa, es trobaven en contacte directe amb els diners de la comunitat i això ja va ser motiu de crítiques, llegim a Orígenes. Ja en el segle III es troba una certa supremacia dels diaques per sobre dels preveres, perquè els diaques se'ls compara amb el Crist mateix i els preveres amb els apòstols. És a dir, que els diaques anaven prenent un cert prestigi que sobrepassava a la dels sacerdots. A les funcions socials i caritatives encomanades en aquells primers segles se'ls va afegint diversos serveis durant les assemblees litúrgiques, especialment en l'acollida dels estrangers i dels pelegrins, cuidant de les ofrenes, posant ordre i silenci i cuidant la vestimenta de la gent que assistia a les celebracions. A poc els diaques van anar agafant poder i funcions sacerdotals i administratives. Arribats al segle IV, el diaconat s'estabilitza i consolida. Serà en el sínode d'Elvira, en el mateix segle IV,
perdoneu, on es posa limitacions a les seves funcions. Tinc el mal costum de cridar molt i en seguida em acabo fumut de veu. Però encara en aquest sínode se'ls atribueix als diaques la possibilitat de l'absolució dels pecats fins i tot en casos urgents. Aquesta tendència de prendre com a seves competències pròpies del prevere s'arriba a manifestar en la pretensió de presidir l'Eucaristia, ni que fos de formes excepcional. El sínode d'Arles i sobretot el de Nicea s'hi oposen. Serà, doncs, en aquest segle IV on es reconeix el diaconat com un grau dins de la jerarquia eclesial, situat després dels bisbes i preveres, i amb unes funcions ben definides, sempre unit de forma directa al bisbe. En l'època apostòlica, diverses formes de l'assistència diaconal són exercides per dones, per l'assemblea, fins i tot amb caràcter institucional. És així com Pau saluda la comunitat de Roma, a Febe, la nostra germana diaconessa de l'Església de Cencreas. Per al que sembla, doncs, Febe va exercir un servei diaconal a la comunitat, reconegut i subordinat al ministeri dels apòstols. Hi ha altres passatges on també hi ha referències, algunes de divisió dels exegetes, on es reflexa la funció diaconal de la dona i on fins i tot són descrites algunes de les condicions per ser admeses. Diu que les dones no tenen d'ensenyar a dirigir els homes i que les viudes són un grup reconegut en les comunitats i han de ser ateses. En una altra cita sembla que sí que són instituïdes i reconegudes, però no ordenades. A mesura que l'ordre de diaques es va fent més preeminent als primers segles de l'Església, el diaca passa a ser la mà dreta del bisbe. Com dèiem, el diaca assistia al bisbe a la Sagrada Litúrgia, exercia responsabilitat dels béns temporals de l'Església i distribuïa l'almoina als pobres. En el seu paper com a assessor, representant legal i confident del bisbe, era comú i lògic que fos l'opció òbvia per succeir el bisbe després de morir. Després rebia l'ordenació sacerdotal i episcopal. Després del segle V, el diaconat experimenta un declivi gradual a Occident. Pel 400 després de Crist, els abusos de poder i els conflictes amb l'ordre de preveres, sovint per motius de compensació monetària, són citats com els factors que van contribuir al descens del diaconat i eventual desaparició com un ordre permanent dins l'Església llatina. La història dels ministeris ha demostrat que les funcions sacerdotals han tingut tendència a absorbir les funcions inferiors. Això fa que arribi un moment que no tingui raó de ser el diaconat. Queda, doncs, per molts segles el diaconat com un ordre transitori abans d'ordenar-se per prevere. Però ja en el segle XX, per als vols del 1945, diverses propostes per promoure una restauració del diaconat com a ordre permanent dins l'Església llatina van començar a circular a Alemanya. La proposta naixia de les necessitats pastorals de les comunitats, on els sacerdots tenien d'afrontar l'empresonament, la dispersió o la mort en temps de postguerra. Una teologia renovada de l'Església sorgeix dels moviments bíblics, litúrgics i ecumènics que obren la porta a la possibilitat de la reinstauració del diaconat com una ordre estable en la jerarquia. A les portes del Concili Vaticà II la idea ja era viva. A partir de 1960, alguns pares conciliars van proposar a l'Església Universal que el ministeri del diaconat que procedia dels apòstols com a tal havia de ser restaurat com un ordre permanent a l'Església. Lumen Gentium afirma que correspon a les diferents conferències episcopals segons les seves necessitats. Així doncs, el diaconat, com a grau propi, va ser formalment restaurat el 18 de juny de l'any 1967 per al papa Pau VI a partir del que decreta la Carta Apostòlica Sacrum Diaconatus Ordinem, un document que restableix el diaconat de forma permanent. En els darrers anys podem estar al voltant de 49.000 diaques presents a tots els continents i el seu nombre va en augment. Per exemple, del 2018 al 2021 van créixer amb 1.500 ministres, un veritable do de l'Esperit Sant. Malauradament, els països occidentals disminueixen les vocacions sacerdotals, mentre que segueix havent-hi un fort descens de seminaristes
que en major nombre avui dia es troben a Àsia, Àfrica i Amèrica. Europa és a la cua. És diferent en el cas de les vocacions diaconals, que creixen constantment a tots els països del món. El nombre més gran de diaques es troba als Estats Units, Brasil i Itàlia. A Catalunya tenim en aquests moments uns 136 diaques i uns 1.269 preveres diocesans. Segons dades actuals per bisbats tenim la diòcesi de Barcelona, 51 diaques, Terrassa, 19, Sant Feliu, 18, Girona, 13, Vic, 9, Lleida, 7, Tarragona, 6, Tortosa, 5 i Urgell i Solsona en 4 diaques permanents. Cal apuntar que l'estat espanyol compta amb 70 diòcesis, de les que 14 encara no tenen restaurat el diaconat permanent. Recordem que han passat 56 anys des del Concili Vaticà II. Reinstaurar el diaconat en una diòcesi és només voluntat del bisbe titular. Aquesta absència de ministres diaques a molts llocs d'Espanya diu molt poc d'una església amb vocació de ser una església oberta als nous signes dels nostres temps i amb missió, com demana el sínode de bisbes en què estem posats en aquest moment. A l'estat espanyol hi ha al voltant d'uns 500 diaques permanents. Segons dades de la Conferència Episcopal Espanyola, el 2011 teníem 1.600 preveres. 10 anys més tard, només en tenim 1.200, als voltant d'uns 300 capellans menys. Penso justificat del tot que el Sant Pare Francesc hagi enviat fa ben poc, a 2 preveres de la Cúria romana, curiosament d'Amèrica del Sud, allí on durant tant temps hem enviat les col·lectes del Dòmun, a veure com funcionen els seminaris espanyols i com es formen els seminaristes. Cal fer-ne autocrítica. De ben segur hi trobarem aspectes a millorar perquè l'Esperit Sant hi pugui treballar amb nous aires pastorals. Entro ara amb l'apartat número 4 de Pastoral a les muntanyes amb un testimoni més personal. Permeteu-me que comenci per això aquest apartat amb la lectura d'un fragment d'un llibre que de ben segur potser tots coneixeu. És un llibre escrit l'any 1970, fa 50 anys. De l'església d'avui en sortirà una església que haurà perdut molt, es farà petita, haurà de tornar a començar. Ja no podrà omplir molts dels edificis construïts quan les conjectures eren més propícies. En disminuir el nombre d'adeptes, perdrà molts dels seus privilegis a la societat. Ella mateixa s'haurà de presentar com una comunitat voluntària a la qual només s'arribarà per una decisió lliure. Com a comunitat petita, tindrà necessitat de formació més accentuada, de la iniciativa dels seus membres particulars. Coneixerà també, sens dubte, noves formes ministerials i ordenarà sacerdots cristians provats que hauran de continuar en les seves professions civils. Algú es pot imaginar de qui és l'autor d'aquest text que he llegit? Doncs sí, és del teòleg Monsenyor Josep Ratzinger, bisbe emèrit de Roma, papa Benet XVI, que fa ben poc ens ha deixat. Serveixi aquest fragment com a introducció al que us explicaré com una experiència, ja posats en el meu diaconat missioner. Dono l'últim gir a la carretera, estreta, malmesa, i se'ns dibuixa el perfil de tot el poble, preciós. Sobresurt el campanar, vell i gastat, però de cap dret. Es mostra com el que encara no ho ha dit tot. Ja sóc a la plaça Major i, sense dir res, tothom sap que ja sóc allí. I comencen a vestir-se pel diumenge. Però no serà fins que doni els primers tocs de campana que algú s'acostarà a l'església. Allí les campanes encara van per davant dels rellotges. I encendré els llums d'un temple vell carregat de dolor i de festes, on encara ressonen velles homilies i llargues oracions vestides de monòton llatí indesxifrable. Els homes pujaran al cor i les dones es repartiran pels bancs de la nau. Reminiscències entranyables de misses cantades amb entonació dubtosa però molt participades. Al tercer toc de campanes hauré convocat en ple hivern a només d'una dotzena de persones. Comunitat, això sí, comunitat cristiana a totes, en comunió amb totes les altres esglésies i temples que en aquell mateix moment també es reuniran per escoltar la paraula i abraçar el Senyor en el pa consagrat. Proclamat el podeu anar-vos-en en pau, ens trobarem buscant la suau escalfor d'un sol adormit a la porta de l'església. I riurem i ens explicarem allò que ha estat o hem viscut aquesta setmana.
acostuma a ser tot plegat, ben poca cosa, però per a ells és tot el seu viure dels darrers dies. I com aquell que no vol la cosa s'acostaran un o altre despistats, dels que no venen sinó a la missa major o a l'aplec o en algun funeral. Però dels que també sóc el seu mossèn, perquè em diuen mossèn, encara que només sóc un pobre diaca. Tasca encomanada a la necessitat que presa. Ens falten sacerdots. I en aquells anys en confien 19 petits pobles, d'una vall perduda, al cor del Pirineu, el Pirineu més inhòspit, una vall tancada sense sortida. En diuen la Vall Fosca. La Vall Fosca perquè el sol arriba tard i se'n va ben aviat. Envoltat de muntanyes de gran alçada, boscos frondosos i supervivència al bestiar. Per al bon temps, una mica de turisme familiar i de muntanya ens alegraran les celebracions en presència de persones de fora. Marxaré d'allà amb el recordatori de tornar-nos a veure el mes que ve. A la majoria d'aquells pobles celebrava cada 4 setmanes. No es pot fer més. I potser afegiré la meva bossa de mà, juntament amb l'alba i l'estola, un parell d'enciams i algun tomàquet i una dotzena d'ous. Beneïda paga la del diaca missioner de petits pobles de muntanya. Entre poble i poble portava la comunió algun vell agraït. Recollit al costat del foc, l'acompanyàvem una estona, mentre ell veia la missa de la tele. I el Senyor se li farà present entre les meves mans i s'hi quedarà també la meva benedicció. I jo m'emportaré el seu agraïment en un somriure, en una encaixada de mans, en un petó d'àvia sorda i la donació d'una àvia sorda i desgastada, però de vida viscuda a la pau, al goig i a la donació d'una família. Perquè a la muntanya les famílies són famílies grans, sentides, compartides diverses generacions sota un mateix sostre. Els fills aprenen dels avis i els pares cuiden dels avis i els fills, tots a una. La Conxita m'acompanyava gairebé sempre i era festa gran quan venia, ja que la seva alegria i les seves maneres properes no les tinc jo. És per a mi un complement pastoral de primer ordre. Dirigeix els cants i escolta aquelles dones fetes al camp en les seves coses, en els seus quès i en els seus coms. Tot una confessora de primera. I posa pau i consell a la necessitada, o si més no ho procurava. Quina gran vocació la de l'esposa del diaca permanent. Sí, dic vocació, perquè sense vocació no hi ha il·lusió, perseverança, acompanyament, treball colze a colze. Beneïda la vocació de les nostres esposes. I serà per la divina providència, potser per l'enduriment dels cors dels homes, que ens comencen a faltar sacerdots. I a la muntanya és on es troben a falta més. Pobles de postal, on les hores del sol encara manen i es mira al cel per resar, però també per veure si ve la pluja o neu o cal recollir el bestiar als corrals. Germans nostres, tants necessitats de Déu com el que més, però en definitiva, petites comunitats. Comença a ser difícil que tinguin la missa totes les parròquies, i això el Senyor també ho sap. Ell ja sabrà el que cal fer o per on s'haurà de fer camí. Tots aquests pensaments que us transmeto no són paraules de plor ni paraules que ens hagin d'abocar a temps passats, sinó que ens han de motivar a tots, de forma especial als laics, a un major compromís a les comunitats per continuar celebrant el diumenge, el dia del Senyor, amb noves propostes, imaginatives potser, sense trencar amb l'autèntic sentit de la festa que celebrem. I en tot això que requereix 2 mans i un cor per fer arribar el regne de Déu a tota la humanitat. És per això que en alguna ocasió, durant 5 anys, estant a la Vall Fosca, varen convidar a diverses famílies cristianes a tenir una experiència religiosa amb nosaltres, tal com sona, a sentir-se ells també missioners, portadors de la paraula i la celebració als seus germans cristians lluny de les grans ciutats. Va ser per Setmana Santa on ells van ser celebrants i van dirigir i animar no només amb les seves paraules, llegides i apreses dels textos preparats per a l'ocasió, sinó també portadors de sal i llum, contagiant les seves alegries i els seus goig al servei dels altres des del matrimoni, des de la família cristiana, alguns acompanyats dels fills. Gran catequesis va ser per ells. D'aquesta manera, a Setmana Santa, varen poder acudir a tots els pobles
per celebrar la mort i resurrecció del Senyor. Era Pasqua, volíem portar la Pasqua i compartir la Pasqua. A fer-nos un mes i posar al mig de la comunitat, enmig dels pobles, la llum de la paraula i l'aliment al pa de l'Eucaristia celebrada, amb l'anhel i la pregària de demanar al Senyor que la collita és molta i són pocs els treballadors, perquè segueix sent abundant la set de Déu, també als petits pobles de muntanya que es van despoblant. Poca canalla per a la catequesis, la Conxita, pastora a l'ensenyament, mentre jo, en un altre poble, pastor a la celebració. En un cap de setmana i després de 4 o 5 celebracions de la paraula, no haurem aconseguit reunir a més d'una 50 de persones. Us semblarà molt poc a molts de vosaltres. Una realitat viscuda no des del desànim i la depressió del qui veu tancar-se esglésies, sinó des de l'acompanyament a fills de Déu que són, que viuen, que s'aixequen cada dia per donar gràcies al Senyor per tot allò que la creació els ha regalat i per al que viuen i sobreviuen. A tot això entro a l'apartat número 5, de dificultats i contrarietats. Com potser ja he comentat, un diaca permanent s'incardina, és a dir, pren lloc de la seva tasca habitualment en el seu bisbat de residència i molts cops fins i tot en el que és la seva parròquia. Així doncs, hem d'estar al cas de que els serveis encomanats per al bisbe no passin mai per davant de l'atenció a la família. S'ha de saber portar un difícil però possible equilibri entre els dos ministeris, el de pare i espòs i el de diaca. Un altre aspecte molt important a cuidar i de forma preferent és el matrimoni. L'esposa, la parella, no pot quedar aparcada i exclosa del nostre ministeri. Forma part de la nostra vocació i, per tant, de la nostra acció. Pot arribar el cas que, donat potser la llunyania de la pastoral encomanada o simplement en el compliment del deure diaconal, la parella es pugui sentir abandonada i sola i desplaçada. No podem arribar a aquesta situació de cap de les maneres. Altre fet important per als diaques ordenats joves i potser amb fills joves i adolescents és el no tenir temps per estar amb ells. I estar vol dir participar de les seves vides, escola, activitats extraescolars, festes familiars, acompanyament en l'estudi i caminar junts. No podem anar fent pensant que la mare de les criatures carregarà amb la nostra absència. Cal, doncs, cuidar tots aquests aspectes, doncs el que hem estat cridats és el matrimoni i en tirar endavant a la família de manera preferent. Tot i així, hi pot haver altres dificultats i contrarietats. El meu diaconat ha estat i segueix sent un diaconat lluny de casa. Per tant, em considero per aquest fet un diaca visioner, servint en una realitat que no és la meva. Això comporta moltes satisfaccions i alegria, com us explicava abans, però també desafiaments, tensions i, finalment, a voltes, ganes de tornar cap a casa i exercir de diaca dins del que és habitual, a prop de la meva parròquia. El posar-se al capdavant d'una comunitat porta agraïments per part dels fidels majoritàriament, sobretot d'aquelles comunitats on ja no arriben preveres, però també a rebuig per al fet de no ser sacerdot, per part de sectors eclesials que no acaben d'assumir que la nostra església està canviant. Certs moviments, encara prostrats en una església molts cops preconciliar, on el bàsic i insubstituïble és que hi hagi la consagració a la missa, o en el poder confessar-se a petició de l'usuari, i que fa que vegin en un diaca com una persona que no té plena autoritat donada per Déu per acompanyar una comunitat. Això desgasta i fa caure en el ministre ordenat diaca en el desànim i la tristesa. Tants cops aquestes persones viuen un autèntic remordiment del que han viscut en aquell diumenge no val, que no han complert amb el precepte dominical. Hem tingut de suportar trucades indesitjables, amenaces, alguna pintada al carrer i fins i tot cartes al bisbe titular. Sempre he pensat i segueixo pensant que no són reaccions cap a la meva persona, sinó sobre el fet de no disposar al seu gust d'un prevere en totes les seves facultats. També per part dels rectors parroquials preveres, tants cops ens sentim relegats a escolanets. Escolanets de primera, això sí, però sense cap capacitat de decisió o iniciativa, i menys quan les circumstàncies poden portar a que el prevere quedi retratat potser per la seva comoditat o manca de cel pastoral.
Tants cops se'ns demana una obediència cega, sense opinió i sense cap autoritat. És una llàstima. Falta formació, falta sinodalitat, falta estima cap als ministres ordenats diaques. Manca sentit de comunitat. No em vull allargar més en això, però hi quedi constància que queda molt de camí a recórrer en l'acceptació del diaca permanent en les nostres pastorals, rurals, però sobretot urbanes. Entro en aquest capítol, el penúltim per part meva, el 6è, diaca, soc diaca però no prevera. I ho tinc molt clar des del meu diaconat. Diaca és servei i no una altra cosa, perquè la meva primera vocació, com explicava, és el matrimoni. Un dia, un bon amic, prevera, em va preguntar de manera informal: si et poguessis ordenar de prevera, acceptaries? Jo no vaig pensar-m'ho gaire, o potser m'ho hagués tingut de pensar més, però de forma taxativa li vaig respondre que no. Tants cops, els diaques, se'ns veu com un ordre inferior, com on volia ser capellà, però com que estic casat m'he de conformar a ser diaca. No, no és pas així. Reps el do del Senyor que et fa fer un pas endavant en el si de l'Església, volem prendre un compromís per a la comunitat. El diaconat és també una crida que des del propi discerniment té que respondre al Senyor amb un sí o un no, però no per anar escalant i fent carrera eclesiàstica, no per anar acumulant càrrecs i galons, no a l'espera que el papa de torn digui que podem exercir en els sacraments que en aquests moments són gràcia per al presbiterat. No. Un diaca és per a ell mateix. Un diaca viu per al servei a la litúrgia, la paraula i la caritat. Un diaca vol morir servint, donant, sent per als altres. Va per endavant la pròpia família, dona i fills, però servir també beneint, batejant, proclamant la paraula, sigui en la catequesis o en la formació de parelles per al matrimoni o en unes exèquies. Però el diaca ha de ser llavor que mori cada dia. En essència, és rostre del Senyor. En la litúrgia sí, però sobretot és rostre per al necessitat, per al que viu en pors. És rostre de Crist per al que ningú escolta. És el mateix Crist a peu de carrer curant leprosos. És una realitat que la nostra Església va mancada de vocacions al presbiterat. Així, tot plegat, a dia d'avui, està portant a diaques a desenvolupar tasques per les que no hem estat cridats pròpiament. Fins i tot portem parròquies en tota la seva dimensió, però el que sí tenim clar els diaques és que estem al servei del bisbe, des de l'obediència que ens portarà a servir en allò que calgui i que tingui a bé per la comunitat, tot i que cada diaca té el seu carisma, la seva necessitat personal en el servei i, sobretot, va per davant, té una família. I arrorant les diaques, ens veiem obeint el bisbe que ens demana: obriu esglésies, proclameu la paraula i doneu raó de la vostra fe. Repartiu el cos de Jesús als vostres germans. Celebreu la festa del diumenge. Perquè si no tenim preveres, els diaques són dignes per a aquest servei, malgrat no sigui el propi. I els fidels ho han d'entendre, i no només d'entendre, sinó donar-hi suport, participant i acompanyant en l'obrir esglésies i pregar donant gràcies a Déu de que algú obri el temple i presideixi. Donant gràcies a Déu de que potser no em donaran l'absolució dels meus pecats, però que potser he estat escoltat en les meves misèries i ara em veig capaç d'acostar-me a la comunió a l'espera d'un dia confessar-me. Perquè una actitud de «això no és missa, Déu em castigarà» diu molt de la manca de formació pastoral i de molts cristians i no ajuda al caminar missioner i ser testimonis del regne de Déu enmig dels nostres temps que ens toquen viure i que són els que són. L'Eucaristia és l'aliment en la paraula i en el cos de Crist, tant si la presideix un prevere com si ho fa un diaca o fins i tot, com està començant a passar, ho presideix un laic. No entendre això és no entendre que Jesús ens necessita tots per portar el regne de Déu al mig d'un món malmenat i amanyegat per al mal. Tots som Església. On hi ha 2 o 3 en el meu nom, allí hi soc jo enmig de vosaltres. Però aquesta és la necessitat de la comunitat, donar la pròpia vida, perdre-la, ens diu l'Evangeli per als germans. Ser diaca no és portar una alba i una estola creuada, sinó és un estil de ser enmig del món. Tant de bo l'esperit diaconal no només fos per uns quants que hem estat cridats, però no privilegiadament, sinó segons una disponibilitat i una gràcia,
perquè tot cristià tindria de viure amb aquest esperit. Com deia Sant Ignasi, en tot servir i estimar. I acabo jo la meva presentació amb aquest últim punt per part meva, el diaca com a servidor en una església sinodal i missionera. Quantes vegades hem de repetir que l'església és essencialment missionera? No hauria de ser novetat la presència de diaques a la parròquia, però sí que han de ser imatge de renovació a l'església. Tot i que la seva realitat no és plena encara a moltes diòcesis d'Espanya, per exemple, fet que mostra que encara queda molt de camí per recórrer en entendre el paper que ha de tenir el diaca en una comunitat. Una diòcesi no és el mateix amb diaques o sense, doncs els diaques són també imatge renovadora i missionera. No és un servidor solitari, sinó promotor de la diaconia, és a dir, del servei, dins de la dinàmica pastoral. No es pot veure tampoc el diaca com una presència clerical, malgrat ser un ministre ordenat, sinó com a promotor del paper dels laics, no només com a delegats o simples col·laboradors, sinó com a corresponsables protagonistes de l'edificació de l'Església. La presència d'un diaca és profètica, a la vegada que esperançadora i estimuladora. També és missió en l'escolta. Es fonamenta el seu servei en 3 pilars, com he comentat abans, que són la litúrgia, la paraula i la caritat. És veritat que la realitat que ens toca viure, de poques vocacions al presbiterat, està portant tants cops a ser animadors de comunitat sense preveres, fet que ja és una realitat en les diòcesis rurals. Una realitat que ha estat el meu principal encàrrec pastoral del meu bisbe en aquests ja 14 anys de diaca. Tenim que servir en el que ens és propi, però això no treu que els nous signes dels temps que ens toquen viure ens portin a que un diaca, potser amb la seva esposa, pugui fer-se responsable en tots els seus àmbits d'una parròquia, tant pastoral com administratius i de gestió. Això potser hauria de comportar canvis en el dret canònic, fet que no hauria d'escandalitzar-nos. Un diaca, però, ha de viure en comunió amb el prevere, animant i moderant permanentment del bisbe. La seva presència ha d'estimular també la implicació dels laics i fidels des de la corresponsabilitat en tots els projectes. La centralitat en el rector no ajuda a desenvolupar aquest nou fer evangelitzador i missioner que l'Església d'avui necessita. Aquestes comunitats que encara viuen enquistades amb una església clericalitzada, que creuen que no ha d'evolucionar i caminar amb nous horitzons, estan condemnades a envellir i a morir com a realitats evangelitzadores enmig del món. És veritat que existeix el temor de deixar responsabilitats jurídiques i econòmiques a laics, els quals no viuen cap vincle sacramental i per això mateix ni jurídic ni d'obediència. Potser això també l'Església s'ho hauria de replantejar per una millor corresponsabilitat dels laics i d'un sentir-se no només com a consultors o acompanyants dels ministres ordenats. Queda obert també en els nostres dies encara la qüestió de l'ordenació de les dones per al diaconat. Aquest és un tema molt parlat en els diversos grups de treball sinodals reunits arreu del món. Aquesta circumstància, donada l'evolució social i de relació i entesa amb la nostra societat, deixa en fals a l'Església. No podem parlar de tu a tu i en plena autoritat a una societat moderna i actual. Penso que el papa Francesc ho té molt present i esperem que sigui una realitat ben propera. La presència de la dona en les comunitats, tant com a fidels participants, com en ministeris com el de catequesis, de la comunió i de la paraula, de logístiques parroquials, acompanyament als malalts i gent gran i altres, ja són elles les que desenvolupen en gran nombre. Sense reconeixement propi, sense ordenament, sense imposició de les mans, però diaconeses, és a dir, servidores, en tota la seva plenitud, exercint en les funcions que li són pròpies del diaca, fora del que seria la celebració del sacrament del baptisme i el matrimoni. Hi ha dones dirigint celebracions de la paraula a Catalunya, quan hi ha necessitat. I per què no dirigint exèquies, com ja s'està fent als territoris de la ciutat de Barcelona, en aquest cas només per homes? Ben llastimós, doncs. Així doncs, entre molts altres temes, el diaconat segueix sent encara una assignatura pendent de fer realitat plena a la nostra Església després del Concili Vaticà II. El paper missioner diaconal, però també de tots els fidels,
demana avui una església valenta, atenta a portar la bona nova a les perifèries, als pobres, als marginats. I això no pot ser possible sense una implicació global de tots els estaments eclesials i d'un ple convenciment per part de tots els catòlics de que els diaques són peces essencials. Animadors de comunitats, sí, però també testimonis evangelitzadors en els seus àmbits professionals i sent presència activa també en els llocs on es forma opinió pública i on s'apliquen les noves ètiques. El diaca ha de ser pont d'unió i normalització en un món decebut, trist i gris, on tanta falta fa, avui més que mai, la llum i l'alegria de sentir-se estimat, de sentir-se fill i filla de Déu i portadors d'aquesta llum i alegria a tots els nostres germans del món. Serveixi, doncs, per acabar aquest senzill testimoni que us he donat per possibilitar una major acceptació eclesial del paper del diaca, fent una promoció en les parròquies i comunitats, tot pregant a l'Esperit Sant perquè doni noves vocacions al diaconat. I serveixi també aquestes paraules nostres perquè Déu Pare mogui consciències a qüestionar-se i per què jo no servir una mica més. M'ho demana el Senyor? Seria un bon diaca? I si es fa aquesta reflexió i sents dins teu la pau en l'esperit i l'escalfor, és que potser el Senyor t'està parlant. Moltes gràcies per escoltar-me. Passem a aquest punt número 8, on la Conxita donarà també el seu testimoni. Hola, amics i famílies, bon vespre. Bé, certament, com a primer punt, us parlaré de les meves sensacions en aquell moment en el qual el marit et presenta l'oportunitat, la decisió de voler preparar-se per al diaconat, no? I aleshores, clar, la primera pregunta que jo em faig és de dir-li, bueno, però és que no estem fent prou a la parròquia, portem des que tenim 19 anys col·laborant amb tot, a l'esplai, després quan a les criatures amb catequesi, després la preparació de matrimonis, l'animació de la parròquia, em vaig liar amb el tema dels cants. Vull dir que com a família cristiana que érem, ja portes un servei constant, no? I aleshores et ve aquella sensació de dir, ostres, no sé què més. I just ara, que teníem els fills en edat de l'adolescència, ens havien plantejat un acolliment a casa perquè hi havia necessitat, i dius, i ara què m'estàs demanant, no? I no ho entens gaire, però em va fer reflexionar una mica les paraules del mateix bisbe quan va fer el plantejament, que el bisbe li diu, no ets tu que et fas diaca, és el Senyor que et vol, que et demana. Fes una reflexió i si realment és el Senyor, clar, doncs tu també t'ho mires des d'aquesta vessant, no? I dius, exacte, doncs potser sí, doncs si és el Senyor que li demana, doncs no seré jo que li diré que no. Però bueno, que et queda aquell rau-rau i que hi ha complicació, clar que sí, però alhora ho veus com una cosa engrescadora. Què és això, no? Per mi també era una cosa nova. I aleshores, no sé, dius, és més per les persones, per la gent externa, no? I això què és, no? La desconeixença. I la gent, ja t'ho has pensat bé? Clar, la gent de seguida veu aquell compromís. Ui, ara, veuràs, no el tindràs a casa. Ara, i després també te'n dones compte, perquè com a parella sempre ho hem fet tot molt junts. Jo depenc molt d'ell, però ell també depèn molt de mi. I aleshores penses, i ara què hauré de fer? Tot just jo estava en tasca, feia 7-8 anys que havia començat a treballar, després d'estar 10 anys amb els nens, i dius, bueno, i tot això què, no? I la gent, molt bé, veus que bé, però ja t'ho has pensat bé, no? Sempre era aquesta la cosa. I aleshores dius, bueno, i quan t'ho penses per tu, dius, i a què renunciaré jo? O no renunciaré a res? O què passarà? O l'organigrama de casa, i ara què farem? I te'n dones compte que no, res, que tot sembla... I no, clar que hi ha renúncia també, perquè, bueno, també per l'empenta, per la joventut i per aquest diaconat que vam emprendre fora del nostre abast proper, diguéssim, anar-nos cada setmana 3 hores de cotxe, 3 hores de tornada, doncs sí, vol dir que passa per davant d'una festa familiar, a vegades d'un aniversari, a vegades d'un partit de futbol, d'un campionat de patinatge, clar, i tot això ho has d'anar inquivint i vas fent com pots i no goses dir no. Ara, amb el temps, veus que sí, que el Senyor, doncs,
t'ho recompensa i t'ho recompensa amb escreix. Però és ara, també des de la distància. Després, al cap de 7-8 anys, te'n dones compte d'aquest goig d'haver pres d'haver dit que sí, vaja, tot i aquestes complicacions i aquestes renúncies. Encara ara, per això, a vegades em plantejo, accepto prou que s'hagi fet diaca, perquè la vida va endavant, els fills van creixent, ara et fas avi, tens necessitats, canvien, hem anat canviant, ens hem anat fent tota la vall, tot el Pirineu, vam començar pel Pallars Sobirà, per Llars Jussà, després de Cerdanya, ara estem a Ribes, saps? I clar, tot això, juntament amb l'edat, doncs, i a vegades, com a dona i com a egoista que soc, perquè tinc aquest tarannà, que vols que et digui, doncs, ostres, a vegades penses, realment ho he acceptat prou, no? Perquè es necessita molt d'amor per acceptar això, evidentment, has d'estar molt, molt unit. I jo no sé si en tinc tant, per això que us deia, perquè sóc una mica egoista, que ho porto molt bé, però clar, i vaig haver d'aprendre, perquè vinc d'una família de 14 germans, i allà t'has de fer un espai per no quedar-te sense plat, i saps? I anar aprofitant la roba d'un i de l'altre, i que no te la prenguin al dematí, perquè si lleves 5 minuts més tard ja t'han pres els pantalons. I això fa que una persona d'interior una mica egoista, doncs aprenguis a dominar-ho, però hi és. I aleshores és, ostres, aquell cap de setmana que volíem fer no sé què, doncs ara no pot ser perquè me n'he d'anar al Pallars o me n'he d'anar... Però bé, a tot això, gràcies a l'amor d'ell, te'n dones compte que junts la família fa aquest camí, que si estem junts en el servei, aprens a entendre que és un do que té el Josep, és un do que té aquell que es fa diaca, és un do que té, és un do que el va rebre en el baptisme i que no seré jo la que li diré que no, com si diguéssim, i dius, doncs vinga, doncs fem-ho plegats, doncs no m'hi he casat, no l'he triat, doncs som-hi. Això em dona fortalesa també, perquè quan estàs en aquests moments d'alts i baixos, el fet de dir no, el Senyor el demana, el Senyor el vol pel do que té, i sap que tu estàs al costat i això et dona fortalesa per dir soc el seu recolzament. Dia a dia, any rere any, te'n dones... I gràcies també a fer xerrades, a donar testimoni, doncs també et va reforçant i et va refermant que vas fer bé en dir que sí, que el diaca és ell, però que no estic en un segon pla, sinó que estem alhora, malgrat el servei el fa ell. Soc més conscient d'aquest sí que vaig donar, en tot aquest caminar, en tot aquest... I una mica a vegades us explicaré com a anècdota, quan veus una família que té un fill amb una discapacitat, o jo vaig tenir una germana que va tenir un fill amb espina bífida i se li va morir amb 13 anys i jo penso, el Senyor a mi no m'ha donat això, perquè la meva fortalesa no anava per aquí. A les persones que reben aquests fills, com els meus sogres, que tenien dos fills amb discapacitat, 2 germans del Josep, és perquè el Senyor sap que aquest matrimoni, que aquest pare, aquesta mare, seran forts en acollir-los i en tirar-los endavant. I jo sempre he pensat que jo no era prou forta per un cas així, perquè la meva fortalesa havia de ser la de dir-li que sí, i de fer aquest camí. Perquè soc una dona de parròquia, això que us deia. Jo no soc diaca, però també soc molt... El meu do és més l'acolliment, l'apropar-me a les persones. No concebo una entrada en un lloc i no saludar i veure un que està com que no sap on és i que ningú s'hi acosti a dir-li ei, què tal, i acompanyar-lo fins a la taula, saps? Però això no té res a veure amb el diaconat. Això és el do que el Senyor m'ha donat a mi, com si diguéssim, no? Aleshores, bueno, ara respecte una mica també al tema dels fills, ell ho ha passat així per alt al principi, he sigut també el seu reforç, he sigut també el seu punt d'apoyo de veure que malgrat que el Josep se'n anava cada cap de setmana, jo no hi podia anar perquè treballava en aquell moment i només tenia un cap de setmana de festa, doncs el cap de setmana de festa m'anava amb ell, però els altres era jo la que estava a casa i els nanos, això, amb l'adolescència, surten, entren, i tu els hi fas, i fas que ells també ho vagin entenent a mesura que van creixent. I és ara més de grans, que potser algun dia et surt
aquella cosa de dir, bueno, no ho enteníem gaire o ens hem trobat sense pare en algun moment, tot i que fèiem l'esforç de baixar corrents des de Sort per estar a les 3:30 a taula, a 3:45, vull dir que, bueno, i això també ho han anat valorant i era aquest engranatge, com si diguéssim, no? Però que, bueno, que és un engranatge que una mica costa. Ara bé, ells han pogut transmetre tot el que han anat sentint, ens l'han pogut anar transmetent i també s'ha convertit una mica aquest pas nostre amb la seva vivència pròpia després de cada fill. Cada fill en la fe ja està vinculat a la seva manera, un més jesuític, un altre més de TZ, l'altre més de parròquia, l'altre més bohemi i amb un esperit més també una mica pel tema que se'n va anar al Nepal i aleshores va descobrir tota aquesta essència i li va refermar que ell té una fe i la practica a la seva manera, no? Però bueno, que veus que sí, que aquest testimoniatge nostre, ara a la distància, respecte als fills, veus que ha fet el seu efecte, no? La vocació de la dona a l'Església, doncs què us en puc dir? Clar que hi ha necessitat de que les dones potser arribin a tenir també una ordenació, no sé, un paper de la qualitat o importància que se'ls dona al diaca ordenat, una ordenació. Potser sí, jo, no sé, soc una dona que el meu pare m'ha ensenyat que sempre havia de ser ferma amb el que jo pensava i llavors no he sigut mai, no és que no sigui feminista, però tampoc he tingut mai problemes de, sabeu què vull dir? O sigui, tot el que a mi m'ha interessat ho he pogut fer, ho he aconseguit, m'he fet valdre, m'he fet valorar sense necessitat de grans coses i he pogut anar tirant endavant. I sí, i és cert que de sempre les dones han estat ficades per la parròquia i fent de tot, no? I no s'ha reconegut. Potser sí que aquests ministeris fan goig que et puguin dir, vinga, doncs el Ministeri de la Catequesi, i et donen un petit nomenament, veus que el bisbe et reconeix, està molt bé, és que això hauria d'estar molt bé. I potser sí que aquella persona que també rep el DOC, que dius, vols dir que el Senyor no dona aquests dons a les dones, només els dona als homes? Això seria qüestió, no? És un altre tema. Però, doncs, si fos el cas, jo penso, l'altre dia parlant-ho, que si hi ha necessitat, doncs que es faci. O sigui, si resulta que en aquella comunitat, en aquelles poblacions on nosaltres hem estat, ara hi ha una dona que seria la que seguiria aquell paper que vam fer nosaltres, coi, doncs que ordenin aquella dona, saps? Això vol dir ja instituir tot això? No sé, ja no hi entro, però que es reconegui, tant des d'aquell rector que tens una mica més llunyà però que et sap de tu, que et reconeix, fins al bisbe mateix, que diu, ostres, doncs mira, doncs aquí hi ha això, doncs vinga, aquesta dona, ordenada de diaca i que porti la parròquia com portava un altre diaca. No sé, una mica aquest és el meu parer respecte a la vocació de les dones. Tot, i per l'altra banda, com us deia que soc dona de parròquia, si fotéssim al camp les dones de les parròquies. Vull dir que es trobarien a faltar per moltes coses, doncs ni que sigui per aquest simple comentari o pensament, ostres, això hauria de prevaldre molt a pensar-ho, a tenir-ho present, a tenir-ho en compte. Bé, per una altra banda, el servei el servei l'acompanyament que he fet en el Josep va descobrir aquest do meu i aquesta vessant i aquesta manera de servei que em va enriquir molt. La veritat és que vaig aconseguir amb aquest contacte tan directe amb aquestes petites poblacions créixer molt i enriquir-me molt amb tot el que vaig rebre d'aquestes persones. Malgrat sembli que nosaltres els hem anat a portar, no? I dius, no, ostres, que bonic aprendre d'aquesta gent, d'aquest fer a ciutat que passem i ni ens saludem ni res, i en allà 3-4 paraules, una estona de peu dret, i arribes, després tornes a ciutat amb un enriquiment molt gran, molt gran. I això és d'aquelles coses que valoro malgrat el cansament d'anar i venir, que han sigut aquests 14 anys que fent-te gran pesen una mica. I que ens ha fet veure que som instruments del Senyor i que això no... Tothom hauria de donar-se en compte que som instruments del Senyor i si volem ser comunitat, si volem que la comunitat
fent referència a aquelles paraules del papa Ratzinger, es quedaran amb 4, haurem de començar com els primers deixebles. Doncs sí, és que la comunitat és això, trobar-nos 3, 4, trobar-nos, parlar, fer comunitat, estar uns pels altres i que cada un sàpiga posar el seu do al servei de l'altre, perquè és el que l'altre et dona el que tu creixes, el que tu et fas gran. I si jo l'únic que sé fer és passar l'escombra, doncs jo passo l'escombra. I si l'altre sap cantar, canta, i si l'altre sap llegir, llegeix. I que entre tots... És que, clar, és això, és una família numerosa, al cap i a la fi, una comunitat. I és el que jo porto bastant endins meu. En quant a l'experiència eclesial pròpia per mi, doncs, què m'ha suposat o a què m'he anat decantant? Doncs segur que no he fet l'acompanyament tan bé com ell voldria, perquè sóc una dona no gaire perfecta, però sí que he après a desitjar nous camins, noves formes de trobada amb Déu, que abans era la típica noia d'anar a missa el diumenge, de trobar-me. Vaig viure molt fermament la meva joventut dels 6-7 anys fent la comunió, als 12, en una parròquia molt viva, molt ferma, a Gràcia, soc de Gràcia, a Sant Joan, allà a la plaça de la Virreina, amb mossèn Tort, que li tinc un gran, bueno, ja s'ha mort, tinc un gran carinyo, és el que em va preparar per la comunió. I aleshores era una època de concili on hi havia una comunitat gran que creixia, de molta joventut, de molta gent gran, i allò és el que a mi em va quedar. Allò em va quedar i sempre ho he anat arrossegant, no? Però després vas veient que els companys, els amics, bum, bum, vam entrar en aquella faceta dels anys 80, que la cosa trontollava, que veus que ja vas com per inèrcia. Nosaltres no, perquè estàvem ficats a la parròquia i vas fent, però te'n dones compte, no? Que la gent va, allò que em serveixin una forma del Senyor i tornar a marxar, i es va anar com perdent aquesta comunitat viva de compartició, d'encalatge. I ara, seguint-lo amb ell, he anat retornant, doncs, això que us deia, no? Aquest aprendre a desitjar nous camins, a fer noves trobades, a fer preparacions de la vivència de la Pasqua, compartir amb altres famílies, no sé, els resers de Quaresma, el fet de ser partícip d'un bisbat, doncs, la trobada amb gent de diferents llocs, no? Tot això és el que, com a experiència d'aquesta vida diaconal, aquesta experiència eclesial, m'ha suposat. Malgrat escoltar 4 sermons a un cap de setmana, el primer te l'escoltes molt bé, el segon, el tercer vegades ja... Però en sóc d'un plegat, hi ha una paraula que dius, aquesta m'ha fet tornar tronto, saps? Vull dir que m'ha agradat que el Senyor, a la seva manera, com un bon titellaire, ens ha aportat i ens ha sapigut moure els fils, de manera que ens haguem anat complementant i puguem fer el servei una mica junts, sí, cert. I a mi m'ha agradat i m'ha suposat tot això, tot aquest enriquiment, tot aquest creixement i aquest salt malgrat els obstacles. Aquesta ha sigut una mica, i encara, vaja, segueix. És veritat que ara ell diu, ja no m'acompanyes tant. Bueno, han sorgit coses, tenim nets, clar, la família creix i aleshores has de fer més d'àvia, en el lloc on estem, ja no hi ha tot aquest engranatge de procurar per la comunitat tan fermament, perquè hi ha un rector figura i ja li està bé que pugem a ajudar-lo en aquella on ell no arriba. Bueno, és... No sé, el Senyor en algun moment ja ens posarà entremig una altra vegada alguna cosa que ens farà tornar a aquella vivència tan plena que vam tenir 7 anys a la Vall Fosca, 5 anys de sort, i després els temps de la Cerdanya, ha sigut molt maco perquè la Cerdanya és fantàstica i una gent molt agradable. Bé, moltes gràcies a tots, de debò, perquè preparant aquesta xerrada ja et dic que el Senyor em torna a il·luminar i em torna l'alegria necessària per fer possible aquest acompanyament. I tot i que a vegades vol dir també quedar-se una mica més a casa, com us deia, perquè la família creix, doncs no deixes mai de sentir-te part d'aquest tot que és el diaconat família. I m'agradaria molt que, si els testimonis, els que ens heu escoltat, els que heu pogut copsar una mica de la nostra experiència, us serveixi com a reflexió, clar que sí, que us serveixi com per un sí, perquè és el que deia Josep, si el cor està brusat, si sentiu l'alegria, doncs sí, i ara va més per les dones, no? Doncs sí, dona, que el guany és molt més gran, que per què no nosaltres? Doncs sí, nosaltres.
vol dir això, vol dir un esforç, vol dir una renúncia, vol dir anar sempre pim-pam, vol dir alts i baixos, però la veritat és que uneix molt, i uneix molt amb els fills també. Gràcies. M'ha fet molta gràcia el que deia ara, perquè m'ho ha recordat, que és veritat que la dona del diaca que acompanya el seu espòs, ella un cap de setmana que sentia el mateix sermó durant 5 vegades seguides. 2 dissabtes i 3 diumenges, el mateix sermó. A partir del segon ja me'l rectificava, ja me'l criticava. Molt bé, gràcies. Que bo, doncs, moltíssimes gràcies. La veritat, aquest testimoni ha estat preciós. Alguns hem sentit algunes entrevistes que televisors han fet i sempre ens han atrapat molt, però conèixer aquest testimoni tan personal, tan vivencial, amb aquestes imatges de família, de parròquia, tan properes, realment ho ha fet meravellós, sincerament. Alguns que estem per aquí també ens estem escrivint i realment estem molt gratament sorpresos. Agraïm molt aquest testimoni. Ara és el pas de preguntes i intervencions. Sens dubte tenim encara una estoneta. Jo començo amb un parell perquè la gent pugui pensar les seves, però també m'agradaria que tothom doncs vagi fent. D'una banda, començo per tu, Conxita. Parlaves de la vocació de la dona a l'Església. Un dia com avui, que és 8 de març, que és el Dia de la Dona Treballadora, que també molts cristians i moltes cristianes arreu s'estan manifestant cada vegada amb més vehemència, amb més fermesa, amb més regularitat per aquests drets, per aquesta igualtat de la dona. Un Jesús que va viure en una societat molt més discriminadora de la dona va estar sempre molt a prop d'elles. Tu comentaves una mica que ja en tens prou perquè el que necessitaves doncs ho has tingut i allò que has volgut ho has pres i endavant, respecte a aquesta implicació de les dones a l'Església. Però sense cap afany d'ordenar dones per ordenar, perquè tampoc és un tema material, però sí, com viuries que realment l'Església pogués fer un reconeixement més tàcit, més ferm, en el fons, el fet que no sigui tan fàcil viure-ho això amb naturalitat fa que també l'Església, no sé què en penses, fa que l'Església perdi una autoritat molt important. Si no discriminem per raça a l'Església, tenim cardenals africans i no van ser ordenats mai per Jesús, africans, vull dir que tenim papes argentins o hem tingut papes polonesos, si no discriminem per nacionalitat, si no discriminem per llengua, si no discriminem per classe social en una comunitat, per què discriminar per gènere? És més, si l'Església vol ser una lluitadora per la igualtat de la dona en el món, a la societat, no pot no ser-ho a l'Església, perquè perd, com deia, tota l'autoritat. Com ho vius tu com a dona de diaca? Que és un concepte que a mi em costa una mica això, de dona de diaca. M'agrada més això, dona de la parròquia, que estàs casada amb un diaca, diríem. Sí, exacte. Jo sempre li dic, no diguis que ets un mossèn casat, no. Ets un home casat ordenat de diaca. És molt diferent, perquè ell és un home casat i llavors es va ordenar. Però a vegades per facilitar-ho i anar ràpid, diu, no, és que soc un mossèn casat. No, aviam. Però bueno, no, en el fons m'agrada que em preguntis això perquè és cert que em fa tristesa que l'Església a hores d'ara, al segle XXI, arribi aquí, a que ni per raça, ni per nacionalitat, ni per idioma, ni per tot, no hi ha discriminació, però per sexe sí. Per què? Suposo, perquè jo d'història no en sé gaire i no em queda quan la vaig estudiar, perquè molt endarrere va haver-hi un moment on es va com imposar, es va acordar, no sé, la normativa de l'Església es va com una mica encaminar a que el capellà havia de ser aquest prevere, aquest apòstol, però és que tot l'altre, aquests 12, aquests 7 que van triar per ajudar els pobres, anaven sempre amb dones, i les dones eren les que paraven la taula i les que feien, i segurament llegien i s'explicaven la paraula del que havien escoltat de quan van tenir Jesús, no sé, saps? I això s'ha tingut molt poc en compte, i sí, em fa molta tristesa, perquè al cap i a la fi tots som fills de Déu, no? Som a imatge d'ell. I ell, en quin moment ell posa que la dona no pugui transmetre, saps? I el que us deia abans, i qui diu? I qui decideix
que la dona no té aquest do que ha rebut el meu marit? Qui ho decideix? Saps? Doncs ho decideix unes normes que hi ha, que s'han quedat allà i els hi va molt bé. I que ningú em prengui l'assento. Ja està. Així de clar. Però per això dic que per a mi... Hi ha un text molt eloqüent que em vaig trobar fa no gaire, Romans 16. Sant Pau parla d'aquesta manera, amb una salutació al final del capítol, ja s'acomiada, i diu: us recomano la nostra germana Febe, diaconessa de l'església que és... Ho he llegit, això. Sí, ell ho ha llegit en la presentació. Exacte. Doncs on va haver-hi aquest trencament? On va estar? Per això et dic que vaig tenir la sort de tenir un pare com el que vaig tenir, que era un molt bon pedagog i sempre a casa va intentar-hi la igualtat. Encara que l'altre dia parlant amb una germana em deia no, que ens feia fer els llits dels meus germans. I dic, jo això ja no ho vaig viure. Vaig viure el que tots a casa es feia tot. Homes, nois i noies. Sí que el noi potser una mica menys, però el pare ens va, sobretot amb el respecte, amb l'estimació, amb l'escolta, amb el compartir, amb el respectar l'opinió de l'altre. I això és el que a mi m'ha empoderat sempre. I en aquella comunitat on llavors jo vivia i vaig créixer la meva fe, això passava. Això ja passava. Que hi havia qui ajudava a mossèn Tort en l'altar, hi havia lectores i lectors, cantants i saps? Això passava. I després, no sé què coi va passar als anys 80, que la cosa es va anar com tancant, es van tancar les portes d'un concili que era obertura, que era comunitat de tots. A mi aquesta paraula comunitat, quan els nostres fills van anar per primer cop de campaments d'estiu amb la parròquia de la Sagrada Família de Terrassa, recordo que quan els vam anar a recollir a la celebració de Solsona, a la catedral de Solsona, van fer la missa de cloenda del diumenge i em van cantar la cançó aquella de farem xarxa de veus, farem xarxa de mans. Farem xarxa de veus, farem xarxa de mans, que entre tots ens donarem les mans. Aquesta cançó em va tocar el cor en aquell moment, que llavors ja tenia jo 30 anys, 38, 39 anys, i em va tornar a fer com un revulsiu de dir, què estem fent? Només anant el diumenge a complir una... No, hem de fer xarxa de veus, perquè això és comunitat, això és viure la fe i el que el Senyor vol de nosaltres a imatge seva, que visquem al carrer. Si no portem això, doncs som uns... Hi ha una altra pregunteta i ja passo la paraula als altres. També al Josep, no només a tu, Conxita, sobre la tasca que la Conxita fa en aquelles parròquies, Josep, on tu no arribes. A vegades us heu trobat amb una Setmana Santa que no es pot celebrar a tot arreu i el senyor bisbe manté tots els compromisos i diu, bé, que la Conxita agafi 3 parròquies i tu agafes les altres 3. I un dia, quan ho vaig saber això, no sé si m'ho has comentat tu, també et vaig preguntar, home, però llavors, per què t'has ordenat? Quina diferència hi ha? No per la insistència que ens haguem d'ordenar tots o totes les dones, no, sinó quin és el sentit de l'ordenació i quina poca diferència hi ha amb una tasca laical compromesa d'una persona que pugui ser reconeguda per la comunitat, que segurament és el que passa amb la Conxita. Jo sempre dic que jo no em concebo que Déu només cridi els homes al ministeri. No, jo penso que hi ha moltes dones que han estat cridades al servei, sigui el diaconat o digui-li la forma que ens inventem o que sigui. Evidentment, aquells anys a la Vallfosca ens va passar això, que a una Setmana Santa ens vam començar a convocar unes famílies perquè ens ajudéssim i amb el permís del senyor bisbe, comentant-li amb ell, que cada família s'encarregués un dels pobles. I va haver-hi un any que, clar, les famílies pujaven, exacte, les famílies pujaven dijous. Va haver-hi un diumenge de Rams que, ostres, estàvem coixos, estàvem ell sols, i li vaig dir al bisbe, ostres, no podria vindre el mossèn o ajudar-me, i així farem més de 2 o 3 pobles. I em va dir, la Conxita mateixa. I hi ha una de les fotos que surt, dels que hem passat, que es veu la Conxita beneint els rams de llaurer. Perquè aquell diumenge de Rams ella va fer una celebració de la paraula amb benedicció de Rams. Sí. I aquells pobles de muntanya, doncs que estan, bueno, avui dia estan molt desmanegats, en sentit molt desatesos, doncs ho van agrair molt, no? Ho van agrair molt. Jo entenc una mica la diferència, que pot haver-hi gent que també es faci la mateixa pregunta que tu, no? Llavors, per què està ordenat? Sí, exacte, 2 laics podem fer, sí.
Jo penso que m'ha costat molt de temps i sobretot era la primera renúncia o la primer amargor de quan et planteja el marit ser diaca és quina necessitat hi ha d'ordenar-te si tu ja estàs fent, no? Si el senyor, exacte, igual que el senyor bisbe em va dir en aquell moment a mi, fes tu la celebració, doncs anem i fem, no? Com fan molts laics. Però jo penso que amb el temps m'he anat donant compte que aquesta vocació de servei tan plena, a vegades fins i tot penso que ja li sobrem la família. És una cosa molt, molt fonda de la persona. És una crida al Senyor de dir-te molt bé, estàs casat, molt bé, tens fills, sí, cuides, però tu estàs per mi. Per què una mica més, una mica més? Tu ets com si fossis el meu àngel de la guarda, pel Senyor. M'entens? Doncs tots podem ser àngels de la guarda? Doncs no, perquè tots tenim, i ell també, tots tenim flaqueses, però el Senyor sap que la seva flaquesa és per ell. Saps què vull dir? No sé si... Jo penso que cadascú, doncs, el Senyor el crida en algun àmbit. El tema del diaconat jo penso que està poc promogut. Jo crec que hi ha més vocacions. Jo crec que hi ha més homes, si ens movem en l'àmbit que ens movem en aquests moments, hi ha més homes que estarien disposats a donar una mica més, a preparar-se, a formar-se i a posar-se al davant d'una comunitat a les que fes falta. Sí, jo penso que hi ha aquest... I que aquesta crida, jo penso que està oberta a tots els homes i dones, tots són fills de Déu. També és cert, Xavier... Entenc que són diferents nivells de compromís. Bàsicament és això. Exacte. Pots fer-ho quan se necessiti, però no és un camí. Exacte. Hi ha diaques permanents cèlibes, Hi ha diaques permanents cèlibes, pocs, però n'hi ha uns quants. No, i potser també el nostre cas és aquesta idiosincràsia, és aquesta... que no era una cosa normal. Ell tampoc, quan va tenir la necessitat d'aquest servei, era perquè, clar, estava molt implicat a la parròquia i volia continuar estant-ne més, pensant que ens enviaria el bisbe de Terrassa i ens diria, doncs vale, i estaríem aquí. I aleshores, com del montón, no? O no sé, fent les tasques, això, a Càritas, a l'altre, i ajudant i acompanyant el bisbe a la catedral, clar, perquè en el fons és aquest servei al pobre, a la comunitat, que el diaca fa. El que ha suscitat aquesta... i que jo l'acompanyés perquè jo tinc aquest caràcter, no ho sé, perquè no estigués sol, doncs el vaig acompanyar i llavors va ser aquest, vale, anem a sort, donem un cop de mà al rector que hi havia allà, però hi ha la necessitat que poblets puguin rebre la comunió. Doncs fem una celebració de la paraula, saps? I això és el que ha encadenat aquest servei que hem fet. Evidentment, les dones dels diaques habitualment no fan el que fa ella. Les dones diaques viuen a la parròquia també, amb els seus encàrrecs, que sigui, però, clar, un acompanyament tan estret com en aquest cas ha sigut amb nosaltres tants anys és pel fet de la distància, no? I de prendre un encàrrec lluny de casa. Sí. Queda clar i és meravellós, repeteixo, ho he dit abans, no? Aquest tàndem, perquè llavors és una vocació compartida també, és aquest diaconat matrimonial o aquest matrimoni diaconat amb els diferents nivells de compromisos. Bé, dono pas a altres persones aquí presents que vulguin dir la seva. Ens agradarà escoltar altres preguntes, consultes, reflexions que ens enriqueixin a tots. David, Joan, Juan Carlos o altre Joan, no sé si... Endavant, Joan, he vist que has obert micròfon. Sí. A veure, la Conxita abans deia una mica el tema de que vivia amb intensitat en la seva joventut i després cap als anys 80 les coses van anar canviant, etc. Aquí hi ha diverses qüestions a reflexionar. Una és entendre realment què és el servei. Vull dir, perquè moltes vegades quan s'ha parlat de la qüestió vocacional s'ha vinculat excessivament a una certa, diguem-ne, promoció o a un staff, per entendre'ns. Mentre que el servei potser s'ha dit, no el nego, que se n'ha parlat, però no s'ha descobert aquest sentit de servei que estava remarcant tant el Josep com la Conxita. I l'Església, potser a partir de redescobrir una mica el diaconat, està parlant molt més d'aquesta actitud de servei, que penetra en la persona i esdevé diferent. D'aquí també
prové una mica d'un cert conflicte, em sembla, Josep, que ho comentaves, amb el tema dels preveres i dels diaques, una certa, entre cometes, gelosia a vegades, de defensa del propi staff i totes aquestes qüestions. Però bueno, jo com a pregunta diria, heu parlat bastant de la vostra família, però quina és la qüestió, diguem-ne, més clau que us han plantejat els vostres fills adolescents, ara ja són una mica més grans, en el moment de l'adolescència, aquest trencament que està fent la nostra joventut actual i tal, ells com la van viure? Jo diria que ho van viure... Si em permet, Joan, i afegiré. I com ho van viure també respecte al seu creixement en la fe? Exacte, sí, sí. Jo crec que ho van viure amb molta pau, amb sorpresa. Ells han sempre anat en col·legis confessionals i han viscut la fe, jo crec que fins a la maduresa de joventut molt paral·lela a nosaltres. I jo crec que els anem agafant, quants, 14 anys, potser, abans d'estudiar, al voltant dels 14 anys. 13, 14, 15, 16. Jo al contrari, jo penso que els hi va, potser fins i tot ara, els hi feia gràcia. És a dir, jo me'n recordo quan ja feia poc que estava ordenat i a la Seu d'Urgell van fer la beatificació d'una germana monja d'una comunitat de la Sagrada Família, no era? I ho van fer allà i aquell dia, clar, de les poques vegades que m'he vestit amb coll, amb clarimant. I estava el meu fill, un dels meus fills, estava per allà, amb una colla d'amics, perquè estaven allà a la Seu i van venir, i vaig agafar el meu fill pel coll i dic, ei, què tal, fill meu? I aquells nois joves es van quedar. Qui és? Diu, no, és el meu pare. I es rient, diu, no, facis broma. Diu que sí, és el meu pare. Clar, jo anava amb el clèriman. Va ser xocant. Jo penso que mai s'han avergonyit. Mai s'han avergonyit de mi, del meu paper, i al contrari, quan pugen amb nosaltres allà els caps de setmanes, els hi fem portar la guitarra i encara ara moltes vegades ens ajuden amb els cants a la celebració allà on ens toqui anar. Vull dir, jo crec que ho han viscut... Jo sempre també he procurat ser discret amb ells i amb les seves amistats, però jo crec que ells han estat orgullosos, penso. Sí que pel fet de l'adolescència, allò que dèiem, ells en aquell moment estaven molt implicats al monestir, aquí a Sant Cugat, a la parròquia, i aleshores ell com a pare i una mica també com per salvar les distàncies, els convidava a pujar amb nosaltres, com els dos patufos, com que tenien 13 i 14 anys, van estar com 2 o 3 anys venint sí o sí. Però ja després dels 16, doncs... I ells mateixos et deien, aviam, no tens tu un compromís i ens demanes que nosaltres ens comprometem? Doncs si estic compromès a la parròquia no puc deixar la parròquia per venir amb tu per fer família. I ells això ho van començar a donar-se en compte i això és el que va propiciar que cada un fes la seva fe. O sigui, se l'anés refermant, l'anés treballant, anés fent el seu camí. Saps? No va ser un camí de fe imposat, sinó va ser un camí de fe viscut pròpiament per ells mateixos, amb el seu entorn, amb la seva parròquia, i orgullosos del seu compromís amb el que estaven fent, que nosaltres els hi respectàvem. I bé, molt bé. Encara avui en dia, aquí a Sant Cugat, per exemple, tot i que no és la meva parròquia, segueixo vinculat a la parròquia per amistat amb els preveres i alguna festa major així celebro a l'altar major amb ells, com a diaca, i clar, els meus fills estan al poble, no? I el meu pare, que ha de ser una mica xocants a vegades, no? Però jo penso que no tenen vergonya de... Mai, penso, si més no ho han mostrat mai. Juan Carlos. Juan Carlos, hola. Abre el micro. Juan Carlos, el micro. Abajo a la izquierda. Està fent ús d'un iPad. No és tan fàcil trobar el punt. Juan Carlos, yo te estoy... Ahora. ¿Me escucháis? Sí. Bueno, mira, en primer lugar, yo quiero felicitaros por este testimonio tan bonito. Yo sé que, claro, ha significado un cierto esfuerzo, pero es una bonita experiencia, pero que pone en evidencia una serie de cuestiones.
pone en evidencia la realidad, digamos, de nuestra tradición religiosa, que yo diría más que nada en lo que hace a cómo se maneja la iglesia o cómo se lleva adelante. Porque, claro, quiera que no, en primer lugar, que no seas tú diaconisa es una cosa que clama al cielo, ¿me entiendes? O sea, es que, oye, sí que sois esposa y esposo, ¿y por qué no haces un orden sagrado, como en este caso? Yo pienso que se cae de maduro, es una cuestión de lógica. Y seguramente vuestro obispo lo sabe y el Papa de Roma también, pero claro, esto de alguna manera no es ajeno a la tradición cristiana el hecho de que hubiere diaconisa. No hace falta muchos argumentos. A ver, están, ¿verdad?, en los evangelios y están las cartas de Pablo. Y de hecho lo han estado haciendo. Entonces, yo creo, plantea ese primer problema, ese primer problema de la postergación de la mujer, que yo creo que, y sobre todo hoy, en el Día de la Mujer, llámale internacional o trabajadora o cristiana, como quieras, pero que se debe reivindicar. Se debe reivindicar que no podemos seguir en la Edad Media en cuanto a el tratamiento de la mujer. Pero por otra parte, también está el otro aspecto, que vosotros no lo habéis enfrentado, pero que sabéis o sois conscientes de que existe, y es que nuestra iglesia está conformada con una estructura clerical fortísima y muy pétrea, o sea, muy sólida, que yo no digo romperla, pero yo digo que sí que se deben dar pasos para ir transformándola. Lo que vosotros estáis haciendo y lo que habéis hecho es heroico. Es heroico. Y vosotros sabéis perfectamente que habéis remado contra viento y marea. Y menos mal que habéis encontrado un curso y habéis sido felices dando este servicio, porque se trasunta en lo que explicáis, que os habéis enfrentado con gente agradecida, pero claro, también sois conscientes de que no puede ser que, por ejemplo, si alguna persona que no es, digamos, el sacerdote da la comunión, hay gente que cree que esa comunión que le está dando esa monja o esa persona que está autorizada para hacerlo, que no es válido o cosas por el estilo. Es decir, hay mucha superstición o mucha cosa que no debería existir. Por lo tanto, yo os agradezco vuestro testimonio, porque pone en evidencia una vez más algo que se cae de maduro y que hay que hacer estas modificaciones, no sé cómo. Y nadie mejor que vosotros para golpear las puertas de la iglesia y decirles: señores, abran los ojos, miren por dónde. Cuando Vaticano II hablaba de los signos de los tiempos, estos son los signos de los tiempos. Vosotros los vivís, pero perfectamente en esta realidad que vivís. Por lo tanto, gracias por vuestro testimonio y estoy totalmente de acuerdo en lo que dice Conchita y bueno, y lo que ha planteado también José. Conchita, tienes toda la razón del mundo, pero está bien que hayas peleado y que hayas luchado por estar ahí, porque si te descuidas, hasta dirían: oye, sería mejor que te quedaras en la casa a cuidar los nietos. Ya se lo han dicho alguna vez. Sí, Cuando alguna vez el obispo nos ha mandado un servicio y tal, que a lo mejor ella ya no tenía un papel tan de acompañamiento, dice: bueno, yo te he ordenado a ti, ella no le he ordenado, así que, hombre, pero nuestro diaconado siempre ha sido de pareja. Yo creo que la iglesia tiene esta cuestión pendiente, que es: no puede hablar de tú a tú a la sociedad. Esto lo digo en la conferencia. De tú a tú no le puede hablar, porque hay temas que
que la mujer no está, no puede ser. Estamos en falso la Iglesia en este momento. Sí. Hay que normalizar un poco las cosas. ¿Cómo? No lo sé. Por eso tenemos teólogos, y No, entendidos. y gracias a la sinodalidad de ahora, esa puesta encima de la mesa de que las personas pudieran hablar de las necesidades El sínodo. y realmente el sínodo haya servido un poco para que no fueran los obispos los que hablaran, sino el pueblo. Pienso que el Papa en esto será bastante fiel, aunque hayan escurrido un poco el bulto, pero él ya sabe también, ¿no? Y ha querido escuchar todo esto por alguna razón. Pienso que algo de fruto sí quedará importante. Y bueno, y hemos de dar pues más testimonios, sí, porque nos hemos de sentir, es que empezamos por nosotros mismos. Yo era el discurso que les hacía a la gente de los pueblos. Ay, si cuando te vayas, ¿qué haremos? ¿Cómo que qué haremos? ¿No sois 4 en este pueblo? Pues os encontráis el domingo, os sentáis frente al sagrario y leéis una lectura y compartís. ¿Qué es lo que quiere el Señor? Que el Señor está aquí con vosotros. Esto es lo que yo les transmitía pensando en el día en que nosotros no estuviéramos. Pero entonces dices, ¿no? Decías, Xavier, ¿y entonces qué significado está la ordenación? És que l'ordenació és un servei. És un do de servei del Senyor, és una gràcia, exacte. Y ya está, pero las personas entre ellas pueden hacer comunidad y pueden hacer presente el Señor en aquel momento, en aquel servicio de lectura, de palabra y de comulgación. Es más, yo recuerdo un día que cuando a los principios estábamos en el valle, en la montaña, que claro, el domingo los payeses pues también van a las cabras, también van al monte. Y entonces pues te dicen, es que no puedo venir, me pones la misa a las 12 y estoy dando de comer a las ovejas. Y el señor obispo dijo, pues si tenéis que hacer la misa el miércoles, pues la haces el miércoles. Pues ya está, pues empezamos por aquí también. O sea, vamos a, saps? Pues rompamos un poco todo esto. Jo soc molt trencadora. A vegades li dic amb ell, quan estem en una parroquieta que som 4, 3 aquí baix i tu dalt de l'altar, no home, tots a darrere de l'altar, saps? I ell encara li... Perquè la gent no ho veu. També se'ls ha d'entendre, se'ls ha d'escoltar. I no hay formación, falta formación otra vez. Falta mucha formación otra vez. Falta mucho de volver a explicar a los mayores y a los jóvenes, a todos. Falta formació. No ens oblidem que el papa Francesc, amb tot el tema de la possibilitat de que s'obrís un diaconat femení amb motiu del sínode de l'Amazònia, la seva exhortació final no va avançar en aquest camí, no? Hi va haver aquí el llibre del cardenal Sarah, que va fer la seva feina, però va deixar oberta la comissió per al diaconat permanent a Roma. És a dir, aquesta comissió està caminant. Per tant, si està caminant serà perquè ara no era el moment, perquè és això que diu Josep. No? Penso que la comunitat dels creients han d'estar preparats i no se'ls pot fer donar passes a les quals no estan preparades, perquè ens ho peguen i cau, la gent cau i no hem de fer caure la gent. El problema és, i per què no estan preparades? I aquí sí que hi ha una culpabilitat important de l'Església en tant que institució, perquè no ha ajudat a anar obrint les mentalitats. Si alguna cosa va fer Jesús, és ser un home lliure, que ho va pagar amb la vida, que va dedicar-se a alliberar la gent. Això que dius de trencadora, Conxita, doncs era això, i de fet el gran pes que li va condemnar va ser la institució jueva, la institució religiosa jueva. Per tant, és molt difícil canviar les mentalitats quan l'Església oficial, malauradament, ha invertit molt en aquestes mentalitats. Qui ho farà? Aquests bisbes, que hi ha alguns que són molt interessants i molt bons i molt avançats, no ens oblidem d'això, però la majoria a determinats països d'Europa i a Espanya no és el que predomina. O bé aquests cardenals i aquests monsenyors que tenim a la Santa Seu que viuen encara més a distància del poble. D'aquests no vindrà la transformació. D'on vindrà la transformació? Dels laics. Però els laics primer hem d'estar formats. Després hem de fer això que diu molt bé la Conxita, viure en comunitat amb molta fermesa i a continuació deixar-nos atravessar per l'esperit. L'esperit ens portarà, però falten aquestes dues coses. I costa molt perquè la tradició marca molt, i en alguns pobles potser vosaltres que heu estat a muntanya potser encara més. Però ja feu un testimoni meravellós, com diu el Juan Carlos. Aquest testimoni parla per ell mateix. No cal facultats de teologia. Ja estan parlant d'aquesta manera que teniu. Jo crec que això és
És fantàstic. No sé si hi ha alguna altra paraula abans d'acabar, David. Sí, endavant. Primer donar les gràcies al Josep i la Conxita. Ha sigut un testimoni preciós. Ens coneixem, David? Sí, ens coneixem. Tenim una amiga comuna, que és l'Alícia. L'Alícia, que és en Cugat. Sí, El David també ens coneixem. Molt bé. Pues, gràcies per aquest testimoniatge, ha sigut preciós. Jo m'agradaria enfocar un tema, no? Dèieu que la primera vocació és el matrimoni. Amb vosaltres, jo també estic casat, també trobo que és la meva primera vocació. I la segona és que parlaves del do rebut, no, Josep? Aquest do que és compartit perquè també ha descobert el do de la Conxita. És a dir, tu tenies aquest do i la Conxita, gràcies a tu, ha pogut redescobrir una altra vegada un altre do, que també, sota la vocació del matrimoni, us conforta com a un. Que maco, que agradable sentir-ho i que testimoniatge tan fort per possibles vocacions diaconals, que moltes vegades hi ha la dificultat de com dir-ho a la parella, de com sentir-se ja units en aquest do. És difícil, moltes, perquè la dona forma part d'aquesta missió teva. I alhora sou dos fent aquesta missió. Per molt que se digui que la Conxita no sé què, no, per mi jo veig un procés diaconal, que sou vosaltres dos. I aquest recolzament, agrair-t'ho, agrair aquesta visió que dèieu al principi d'amics de Jesús, de seguidors del seu rostre, per estar al servei de tots. Jo sento un agraïment tremendo i la meva pregària des d'ara la tindreu assegurada, perquè això pugui ser i rebre més. No, jo conec parelles que potser ells s'han sentit cridat o amb la necessitat potser de madurar o discernir si realment hi havia una vocació, i el fet que la dona no vagi al mateix pas o no ha volgut, no s'ha vist capaç d'acompanyar el seu espòs al diaconat, pot ser una mostra que no li tocava ser diaca, que potser Déu no el cridava, perquè el cridarà en uns altres serveis. Perquè sí que és veritat que els que ens oferim al diaconat o creiem que ens ha cridat al diaconat estan casats, la dona, l'esposa, forma part de la meva crida també. Igual que ella d'alguna manera també rep una crida, perquè si no, no podríem anar conjuntament caminant junts. Encara que al final jo desenvolupi una tasca i jo vagi a fer tanatori i ella faci una altra cosa, però ha d'haver-hi aquesta comunió. I aquesta crida la notes, la sents amb el temps, sobretot quan prepares una xerrada a casa d'un altre testimoni, és quan ets conscient d'aquesta altra crida. I a mi em ve al cap la primera trobada de diàconos d'Espanya que vam fer a Santiago de Compostela, i veus aquelles dones de diaques grans que et diuen, uy, claro, es que mi marido ya no lo veo, porque está todo el día ahí en el obispado, porque es que, claro, me deja sola con los nietos. I jo li deia, bueno, una mujer, con lo bonito que es estar con el marido. Però han donat la vida, pel seu espòs. Exacte, en aquell moment elles no van ser conscients que havien donat la vida per ells, i jo ara, després de 14 anys, em trobo amb les noves dones de diaques d'Espanya més joves, que estan amb la il·lusió que jo tenia fa 14 anys, i jo soc la que els estic dient, sí, bueno, ya te llegarà el dia que el fin de semana, espérate. I aleshores és quan, gràcies, David, perquè llavors és quan realment reflexiones i dius, no, si és que jo també he anat rebent el meu. Jo també d'això. El que passa que per l'egoisme personal no ets ningú, però clar, és veritat. I per això us he donat gràcies per poder fer la xerrada, perquè aquestes xerrades a mi realment també m'ajuden molt a donar-me en compte, perquè si no és el dia a dia, és el anar fent, és la família, i no. I quan llavors et ve aquell bajón que dius, ara se'n torna, vinga, ves, que ja en tinc... No, llavors dius, gràcies a preparar això, remous el cor de nou i renoves, que el Senyor, en el fons, el que us deia, és un titella que sap molt bé fer de titellaire i et va ajuntant, et va... I tant que sí. Molt bé. Estem ja fora de temps.
Gràcies a tots els que heu participat amb les vostres preguntes i comentaris. Moltíssimes gràcies, Josep i Conxita i Josep, perquè realment ens feu sentir que l'Església està viva, està viva. Segur que testimonieu per a molts futurs diaques i per les pors que també futures dones dels diaques puguin esvair-se, no? Heu parlat amb molt de realisme, vull dir que, a veure, la vida és la que és, familiarment, amb nets, amb fills, els mossens, els bisbes, heu estat molt realistes, però d'altra banda teniu un entusiasme tan gran que ens convideu a tots a seguir endavant i això és un gran bé a l'Església. Moltíssimes gràcies, de debò, a tots, especialment a vosaltres dos. Seguim caminant, seguim fent Església, perquè l'Església som tots, però sobretot la majoria, que som els laics que estem aquí al darrere també. Gràcies per la vostra tasca, i tant que sí. Gràcies. Gràcies a tots. Fins la propera.